El semàfor del Barça-Real Societat. Victòria del Barça contra la Real, contra el líder, en un partit treballat, bastant treballat, pels de Koeman. En verd, la primera part de l'equip. El Barça probablement ahir va fer la millor primera part del que havíem vist fins ara els equips a Koeman amb el Barça. Al final, ahir Koeman va evidenciar de nou el canvi d'esquema que ja havíem vist al partit anterior, ho va tornar a jugar amb un 4-3-3, aquesta vegada molt més clar, amb Busquets jugant d'únic mig centre i amb De Jong i Pedri a les bandes. De fet, el paper dels dos va ser clau perquè mentre De Jong va fer un gol i a més va ser molt protagonista en el joc jugant al cantó de Jordi Alba, Pedri va ser un dels millors del Barça a la primera meitat també. El Barça va viure molt de que Pedri pogués trobar Pedri entre línies. Pedri entre línies sempre va ser la solució que van trobar els futbolistes del Barça per poder oxigenar i per poder pressionar. I a més també va ser una de les solucions per recuperar la bola molt amunt. Pedri és un futbolista que recupera moltes pilotes, ens ho va explicar al seu dia Àlex Dalmas, i això ahir ho va tornar a evidenciar i va ser una de les claus de la millor primera meitat del Barça, en la que el Barça va aconseguir dominar, va començar el partit per darrere del marcador, però va aconseguir remuntar amb 2 gols, el segon, com deia, de Frenkie de Jong i el primer de Jordi Alba. Per tant, remuntar el Barça en un partit contra el líder, per tant això cal posar-ho de manifest, i cal posar de manifest que aquesta va ser segurament, amb aquest nou esquema, que esperem que Koeman vagi repetint més, aquest 4-3-3 que és el retorn als orígens del Barça, va ser la millor primera part del Barça de moment que hem vist fins ara del Barça de Koeman. Amb àmbar, la capacitat de Koeman per canviar els partits. A la segona part del partit va canviar, el Barça va estar molt més dominat a dins la seva àrea i Koeman va ser incapaç de dominar el partit, o sigui, va ser incapaç de canviar el signe del partit. Si bé a la primera meitat havia aconseguit sorprendre el tècnic de la Real, a la segona meitat es va veure superat pel canvi de sistema del tècnic de la Real i el Barça va estar molt més dominat la segona meitat del que havia estat en tota la primera meitat. La segona part del Barça va ser bastant més dolenta que la primera. El Barça va defensar-se i ho va fer sense la pilota, va defensar-se massa enrere i Koeman en cap moment va aconseguir canviar el ritme i canviar la situació del partit. Ni amb els canvis ni en cap situació va aconseguir canviar un sistema que va fer que el Barça a la segona meitat acabés patint i demanant l'hora i acabés visquent i acabés tenint en Ter Stegen amb 2 aturades providencials, una de les claus també d'aquesta victòria del Barça. I en vermell, com hem dit, la segona part del Barça i la manera de defensar-se. El Barça a la segona meitat va deixar molt més, li va costar molt més trobar entre línies, per exemple, Pedri va córrer molt a la primera meitat, va costar molt més trobar-lo. El Barça va cedir la pilota al rival i el rival li va fer mal. I el Barça va defensar-se només sense la pilota, i és una cosa que el Barça abans feia molt bé, el que és defensar-se amb la pilota, i el Barça, ja vam dir-ho moltes vegades en el Barça de Valverde, que el Barça de Valverde, al tram final del partit, es defensava sense la pilota i que no era la millor manera de defensar-se en aquesta situació. Ahir el Barça va tornar-ho a fer, defensar-se sense la pilota, defensar-se enrere, no defensar-se tenir la pilota, i de nou, ahir va tenir 2 grans intervencions de Ter Stegen, però segurament en un altre partit aquesta aposta podria haver sortit errònia en comptes de portar-se els 3 punts. Per tant, aquí, a més, aquí hem de dir que Koeman, en algun partit, el Barça aquest de Koeman, ha aconseguit defensar-se amb la pilota. Segurament amb menys nivell i amb menys qualitat que la que es feia, per exemple, en altres temps, però ho ha aconseguit fer. Per tant, aquest Barça també és capaç de defensar-se amb la pilota, però per fer-ho probablement cal que l'equip s'empleni més de futbolistes que són més migcampistes que atacants. I segurament a la segona meitat, si tu veus que al final t'estan atacant molt i estàs defensant molt a la teva àrea, probablement ficar més migcampistes per intentar, quan tens la pilota tu, conservar-la millor, no era potser millor solució que no pas treure segons quins davanters per acabar d'estirar el partit i fer-lo molt llarg i fer-lo d'àrea a àrea, que el Barça aquí segurament té moltes opcions de guanyar perquè és un equip que té molta pólvora davant, però que és una balança que pot caure cap a un cantó o cap a l'altre. Evidentment el Barça amb la pólvora que té al davant té més opcions de caure cap al seu cantó, però això amb equips d'un nivell com per exemple l'altre dia el Llevant és més evident, però per exemple ahir amb la Real Societat, un equip que té un nivell ofensiu també potent, tot i que ahir a la segona part Ter Stegen li treu 2 parades molt bones a Isaac. Al final el Barça va patir més, perquè el Barça quan fa aquestes coses depèn molt més de la capacitat ofensiva del rival per convertir les seves opcions i la seva. Però si el Barça es defensés amb la pilota, això no caldria. Per tant, aquí creiem que hi ha un punt de millora del Barça en aquests trams finals de partit, amb avantatges en el marcador, que el Barça, en comptes de defensar-se sense la pilota, ho pugui fer amb la pilota. I com sempre, us convidem a seguir el nostre canal, a subscriure-vos al nostre canal de YouTube i a seguir-nos a les nostres xarxes socials, tant a Facebook com a Instagram.